El robatori es produí la matinada de dissabte a diumenge. Aquesta és l'única dada oficial i confirmada per representants de l'empresa Logista. El fet, però, no s'ha conegut fins avui al matí, quan diversos estancs de l'illa d'Eivissa han patit retards a l'hora de rebre els encàrrecs setmanals. Un fet, però, que no ha causat entrebancs a l'hora d'efectuar la venda quotidiana. L'únic que us han dit és que esperàssim i hem pogut recollir l'encàrrec sobre les 3 de la tarda, per la qual tres o quatre hores de retras de producte sí, però no ens ha faltat material. Bueno, lo normal, han sido tres horitas nomás y es normal que después del robo nos hayan hecho esperar un poco para hacer un recuento del tabaco que les falta. Els representants de Logista no han volgut parlar de la quantitat robada que podria ascendir a 1 milió d'euros, una xifra que ha conegut IVA3, però que encara no s'ha confirmat de manera oficial.